Però a veure, animalicos, que encara no havia ni començat i ja m'heu tirat una galeta. Me cago en ser una. Un moment, perquè hidratats vull. Dues galetes, eh? Molt bé. Un moment. La Laia avui no hi és a la platja, llavors us la porto aquí, perquè no us oblideu de la Laia. Heu vist a la Laia, els que sou de Barcelona, passejant-se, o sigui, passejant-vos per Barcelona? Està penjada pels fanals, està en una estació de ferrocarrils... Heu vist que guapa, que estupenda? És que, bueno, o sigui, és la millor del món, m'encanta. O sigui, soc fanèrrima. És que a més està guapíssima. Voleu fer el favor de dir-li que està guapíssima? Perquè és que no, em diu que no i que no vol veure's més i ja estic fartíssima ja, perquè està estupenda. Vull, galeta, vull, un moment. Ara, podria fer-vos la galeta, us volia fer la galeta amb la Laia aquí davant. Vull. Que sí. Comando, galeta, pues jo, galeta. Vinga. Què tal? Com esteu? No... Últim Twitch del curs! S'acabó! No n'hi ha més! Bon dia! Com esteu? Ara sí, bon dia! Què tal? Esteu bé? Fa molta calor, molta. Aquí no fa calor, s'està molt bé, s'està molt bé a la Ibèria, o sigui que si voleu venir a veure'ns, pues estarem aquí. Gràcies Jordi, sisplau, gràcies. Un segon que entra gent, un segon. Hola! Voy. Voy. ¿Tienes algo? No, res. Perdón. No, faltaría más. A por Fiti. No. ¿Vale? Muchas Muchas gracias. Voy. Nino. Ai. Hola. Què tal? No, he de netejar amb la galeta a la boca, no, cariñitos. Era el senyor de correus que venia a veure si hem de fer-vos algun enviament, però no. Voy. A veure. Nos tiene asustado esto cuando llega la calor, hasta acá vos veces que marxa. És un plan. O sortir a festa tota la nit i anar a dormir... No es valeria, no. No. No, tal qual. Fent que saps perquè això, o sigui, això és fortíssim. A veure... Avui és l'últim Twitch abans de vacances. Al setembre tornem. Per al moment estarem uns quants dies de descansito, perquè si no... Joder. Em cauen les aigües pels huesos. I me n'he de menjar una altra, Joder, nois. Duríssim això, Us he de dir diverses coses. Una és que encara no ens hem mirat tots els vídeos de tots els que vau recomanar llibres amb galetes a la boca. Però hem rebut algunes ressenyes dels que us vau comprometre a fer ressenyes a la festa de sòcies. Cosa que està bé. Ens estem contentes. Aleshores, tinc xocolata als puestos. Ok, en fi. Bueno, ara us miraré. No patiu, no tingueu pressa. No tingueu pressa perquè ho anirem publicant a poc. Llavors, us he d'explicar coses avui, però... Molotov et dic una galeta però és que he de fer agenda. Un segon. Després us ressenya una mica pel·liga balaga per la birra i estic passant vergonya recordant-ho. No pateixis que n'hi ha de pitjors. Es publicarem tal qual sense editar. Vol fer la ressenya amb una foto i brilli... M'encanta, fantasia. Llavors, coses. Avui hi ha Punquis Decimonòniques. Demà hi ha Trivial. 7 de la tarda.
bogeria terminal. Vull dir que... A més, la meitat de les preguntes les ha fetes al pintat, cosa que està molt bé. Jo crec que us ho passareu bé. Sí, apunteu-vos maleïts perquè ara mateix si no guanyarà la Helen, que últimament ho guanya tot. I vol tenir competència. No, hi ha un parell de persones o 3 més, però bueno, que la gràcia és que siguem uns quants, amiguis. Perquè si no, risses. Veritat, com les coses difícils m'enfadaré. Upsis. No, a veure, no són molt difícils. Em falten 2 de les difícils per fer, que no les he fetes. Però val la pena gros. Val la pena gros. Serà bastant divertit. Què més us he d'explicar? Què més us he d'explicar? Vale, Molotov. Fem una cosa. I per al siguiente truco us he d'explicar més coses. Com que, per exemple, que la setmana vinent comencem horari d'estiu. Us anirem informant. Bàsicament el tema és la pàgina web està 24/7 com sempre. Nosaltres desplacem una miqueta l'horari per no pringar a les 4 de la tarda perquè no ve ni Cristo, i per no tancar quan la gent comença a sortir al carrer, que és a les 8 del vespre, el tema de caloreta, vale? Llavors anem desplaçant horari, canviem horari de cap de setmana, bueno, ja ho anireu veient, vale? El Google està tot apuntat, el Google Maps està tot apuntat, vale? Entonces, para el siguiente truco, que és el següent llibre, que us explicaré, o sigui que vull parlar avui, em poso la galeta a la boca i em poso a llegir, vale? I així ja el vostre rotllo. És aquest. No us poso els autors perquè són tota aquesta gent d'aquí. Són 9 autors, vale? Llavors, com que és llarg, no us el poso. Bon dia, Joel, què tal? Llavors, us vaig a llegir, o intentar llegir, la introducció, perquè veieu de què va. Diu... Hòstia, això és molt llarg. Un moment, Bueno, no, sí. Bueno, no, espérate. Us llegeixo el contracte de ciutadania. Diu, aquest contracte vinculant estableix els 10 compromisos que regulen la relació entre Neo Icària i els seus habitants. Sent els primers 5 compromisos de l'illa-ciutat amb el ciutadà, Nani, i els 5 restants compromisos del ciutadà, Nani, amb l'illa-ciutat. Jo, tant de 2059, inicio amb la signatura d'aquest contracte el procés d'obtenció de la ciutadania neoicariana. Els compromisos de Neoicària. Les necessitats materials de la persona signant queden cobertes per la renda vital neoicariana, que comprèn alimentació, productes bàsics de consum, transport, educació i constel·lació dels deutes adquirits amb anterioritat a l'obtenció de la ciutadania. 2. Com a neoicariana la persona signant té accés al sistema de salut posthumanista universal que assegura el retard de l'envelliment i les modificacions corporals periòdiques que permetin un desenvolupament personal no limitat a les condicions físiques de naixement o adquirides, sent la primera modificació sobre l'elecció ciutadana ni. Un moment. Que no m'hi cap més galera a la boca i m'estava caient. Voy. Nova Icària. Procedisme utòpic intensifais. Flipa pipes. Això és molt gros. Això és molt gros. Voy. M'hauria de menjar en 2 parts. Vale. La persona signant rep un habitatge high-tech neoicarià amb IA centralitzada i assistents robòtics, tots ells dissenyats per maximitzar el confort i el descans de l'inquilí Nani. El compromís de respecte mutu assegura a la persona signant la inclusió en una societat igualitària i lliure de violència, on no pot ser discriminat per raó de gènere, identitat sexual, origen, edat o aparença. Per tal d'atendre l'estabilitat psicològica i emocional de la persona signant, Neoicària posa a la seva disposició un seguit d'eines lúdiques i culturals d'última generació, totes agrupades sota el programa d'immersió i personalitzat d'entreteniment. Els compromisos del ciutadà Nani. Voy. Lliga de la ciutat queda abolida
la filosofia i la persona signant es compromet a no acumular recursos no establerts per la renda vital italiana. Com a base de la cobertura del sistema de salut posthumanista universal, la persona cedeix el consentiment de totes les modificacions periòdiques sobre el seu propi cos que convingui, sigui per salut o amb finalitats experimentals, sent possible ocasionalment l'elecció entre dues alternatives. Sota el compromís de respecte mutu, la persona signant es compromet a no cometre cap crim, cap mena d'exercici de la violència i cap falta de respecte o discriminació envers un altre ciutadà. Mitjançant el sistema de salut, habitatge i el programa d'entreteniment, la persona signant permet tenir vicària el monitoratge constant de la seva activitat física i social, assumint el protocol de zero intimitats. Clàusula de no marxa enrere. El no acatament dels anteriors compromisos 6, 7, 8 i 9 per part de la persona signant suposa la pèrdua de la condició de ciutadana ni de la ciutat, quedant en mans dels òrgans gestors de neo vicària la restitució de l'estat físic, econòmic i social previ a la signatura d'aquest contracte. Vale. Això és. Aquest llibre és una puta passada. És una passada. La perspectiva és... Us explico la història del llibre, vale? És un llibre de Mai Més, de l'editorial Mai Més, sabeu que ens agrada molt. Vam fer club de lectura d'aquest llibre fa 15 dies, fa la setmana passada. La setmana passada. Era un dels llibres del club de lectura de Gota Christoph. Aquest llibre és un experiment, vale? Els de Mai Més volien... És un llibre que neix durant el confinament. I els de Mai Més volien jugar a fer un llibre de ficció especulativa basat a la ciutat de Barcelona, en aquest cas, i van proposar a 8 autors més una que escrivissin sobre com seria Barcelona 2059. La perspectiva era: Barcelona existeix, feta merda, i hi ha una illa, que és Neo Icària, a davant de la ciutat de Barcelona, que té aquestes característiques que us he intentat llegir, no? Llavors, què passa? Passa que tots aquests compromisos, tots aquests fonaments, diguem-ne, els pacten, no els editors, és a dir, no són els editors explicant als autors què han d'escriure, sinó que són els autors entre si, no?, que estableixen i que pacten tota una sèrie de coses. Crec que l'illa no té forma de palmera. Aleshores, en aquest text, què passa? Que el que ens anem trobant, és a dir, és una passada de llibre perquè són, o sigui, us llegeixo els autors perquè veieu una miqueta el rotllo. Roser Cabré Verdiell, Ivan Ledesma, Salvador Masip, Jordi Nopka, Belolit, Ricard Ruiz Garzón, Carme Torres i Susana Vallejo són els 8 que els de Mai Més trien, vale? I tots els diuen que sí, i són penya que escriu molt i molt bé, o sigui, profundament bé. És penya molt bona. I aleshores li demanen al Ricard Ruiz Garzón, que coordina un curs de l'Escola d'Escriptura de Neu Barcelonès sobre ciència-ficció, que busqui algú, no? Que els proposi, no? Fan un concurs entre els seus alumnes per triar el 9è relat. I el 9è relat és de Laura Tomàs Mora, que és una passada. O sigui, jo és el primer que l'he llegit i uau! Publica novel·la d'aquí poc, crec, i rock and roll baby, vull dir que tot bé, vale? Llavors, què passa aquí? Què passa en aquest... O sigui, què ens trobarem en aquest llibre? Ens trobarem que hi ha històries que passen a Barcelona, històries que passen a Neo Icària i històries que passen als dos llocs. És un llibre molt interessant, per llegir a l'estiu, si voleu llegir a trossets, diguem-ne, perquè són 10 relats diferents, 9 relats diferents, de fet són 10 relats, perquè n'hi ha un que està partit, que és el de la Roser Cabré, que comença i acaba, o sigui, inicia i tanca el llibre. Rotllos desposseïts, més o menys, té rotllazo, o sigui, té una part de la reflexió política i tal que tenen els desposseïts, però estamos ahí, o sigui, estamos en ello. Vull dir, té un rotllo desposseït, o sigui, té una part política molt similar a
Jordi, subscripció en Prime. ¿Qué ha pasado ahí? Gràcies, cariñito. Fantàstic, estupendo. Amb el vostre permís, m'hidrato. Sí, Ripollet, no Manresa, perquè les noves han acabat amb la població. Podria ser, ojo, perquè ens van dir que hi hauria... Ens van dir que s'havien quedat amb ganes de fer més, i de fer més que no fos a Barcelona. Exacte, ets massa guapo per no estar subscrit. 100% a favor. Vull dir, sí a tot. Tens tota la raó del món. Dit això, és que clar, és que sou més moníssimos. Sou tots de Ripollet? Què passa aquí? Què està passant amb el Vallès Occidental? No passa res, no tinc cap mena de... No, en realitat sí, tinc moltes coses en contra dels vallesos, però no passa res! Algun dia us ho explicaré, perquè tinc coses en contra dels vallesos. Dit això, tornem al llibre. O sigui, és un llibre molt guai per pensar en moltes coses, és un llibre molt polític, però no és tan polític... Because Gran Carles, no. No li tinc mania pel Gran Carles, al contrari, el Vallès Bosc Oriental. No diré que no. Dit això, crec que és un llibre molt guai per tenir reflexió política, és un llibre molt guai també per tenir reflexió sobre altres coses. L'altre dia en parlàvem i quan vam fer el club de lectura i una de les coses que dèiem, no, és que hi ha molta part de... O sigui, hi ha molta reflexió sobre tota la part de la intimitat. El protocol de zero intimitat és una de les coses que li foten molta canya als diversos autors. Es parla molt de relacions personals, es parla molt de què vol dir viure, no? I què tenim, i em sembla un llibre molt, molt interessant. A veure, què està passant? Hi ha dos vallesos, el dolent i el pitjor, sí, i el Vallès Lleig i el Vallès Quillo. Una mica triat d'aventura, qualsevol dels dos són mala idea. Estic sud de l'oriental, però visc a l'occidental, així que sí. Uau, rock and roll, baby. El Vallès Bosc Occidental, que és on tenim coses maques i no Granollers. A veure, coses maques? No ho sé. No sé si... A veure, Granollers és Granollers, soc la primera de dir-ho. Però... Coses maques? El Vallès Occidental? Perdó, aquí tot tirant tot el hate. Jo Culturra i vosaltres Vallès Wars, vull dir, m'encanta. No, molt a favor, de les Vallès Wars, vull dir... Ara que el meu poble ja no és del Vallès, i és d'Osona, que és per on li pertany i on li pertoca des de sempre, estic molt contenta. Ara podeu ficar-vos amb el Vallès tant com vulgueu. Mollet versus Montcada i Forcació, la Llagosta versus Badia. Bueno, en fi, tinc tanta calor que em cau la suor per la cara i no veig res. Ja, o sigui, és horrorós. O sigui, jo he arribat a la llibreria en plan... Imagineu-vos lo bonic que és anar a aquesta... O sigui, anar a fer rehabilitació en un lloc on et posen escalfor a l'esquena durant mitja hora per la meva espatlla estupenda, que estava masegadíssima, i estic com... Espero que no existeixi el Vallès el 2059. És possible. Segur que el Barcelona 2059 ja no existeix Montcada, se l'hauran menjat els demogorgones. Tant de bo, sisplau. Farem el trivia amb aire condicionat. Depèn dels que sigueu. Si sou molts el farem a fora, si sou pocs igual el fem a dintre. Com ens vagi bé. Depèn de l'hora també, no sé. A veure, depèn de la calor que faci, una mica amb lo que... ¿Cómo estás, saludeo? Millor que... no, del cabezo mal, fatal, como siempre. De l'accident, bueno, vaig fent. Ara em fa molt de mal, però perquè em fa molt mal l'espatlla, però perquè com que estic fent rehabilitació m'està fent molt mal. Vull dir, però ja és normal, és el que ha de ser. O sigui que... Muy contenta. Això es converteix en una teocràcia governada per Young Jordi. No descartem. Esnifant cubitos d'ave crem.
per dir alguna cosa, així com molt loco. Vale, no, tornem al llibre, per favor, que jo ho estic intentant. És un llibre molt guai, és un llibre que em mola molt a nivell de ficció especulativa. Crec que és un llibre molt interessant. Soy l'Ingrid amb gent del Vallès. Magnífic. No us deixeu enganyar pel títol. És a dir, no és un llibre sobre Barcelona. O sigui, és ni. No, és Barcelona 2059, podria ser... jo què sé. Podria ser qualsevol capital mínimament gran, amb platja, i funcionaria igual. Vull dir, vale, sí, és molt reconeixible a Barcelona i apareix en alguns espais, però té molta xitxa. La Barcelona de la Colau, no, claríssimament no. A mi és un llibre que m'agrada molt perquè no sé si us he explicat mai que aquí a la Carbonera vam fer un joc de rol molt xulo, que de fet el podeu recuperar alguns episodis al nostre canal de YouTube, que es deia Barcelona 2092. I això ho vam idear amb el 13, que és bueno, era el nostre màster, i és un tio que és dibuixant de còmics i tal. Llavors amb el 13 vam inventar-nos el Barcelona 2092, que el podeu veure i és lamentable el que vam arribar a fer, que era una idea també de Barcelona 100 anys després, 100 anys després dels Jocs Olímpics i com estava la ciutat. I és molt cardat perquè en algunes coses coincidim amb el Barcelona 2059. I va ser molt gros perquè quan nosaltres els vam explicar als de Mai Més que estàvem preparant el joc de rol, ells ens van dir que estaven començant a pensar en el Barcelona 2059 i em fa molta il·lusió perquè són com dues històries, no? Un segon, gent, voy. Vale, cap problema. Ai, venies a buscar què era el que tenies encarregat? Sí. Quin era, te'n recordes? Sí, de Camus i no sé què més. Ah, sí, el Camus i Sartre. De Sartre. Vale. Tu fes el que hagis de fer. Vale. Tens alguna porta a veure? Bueno, doncs vagin fent-ho. I ara és obert, vull dir que cap problema. Has obert? Sí, ara he deixat obert. Vale. Nois, això està sent molt difícil avui. Fem una cosa. Jo ara vaig a dir hola un moment, Adal, perquè entra gent una altra vegada. Hola! ¿Os puedo ayudar? Sí. Saps què, Carlota, voldria? Te'n recordes que em vas donar aquell del Galvany i el cavaller verd? Sí. El vaig regalar i ara el voldria altra vegada, que el tens per aquí. Sí, hauria de ser en alguna banda. Si no és a l'aparador, el tinc aquí. Bueno. Bueno, doncs ja està. Em va agradar molt, però me'l vaig llegir molt de pressa. Ja. I tenia molts amics a casa i el seu aniversari era final. Però els meus propietaris m'he llegit així.
interrupcions de la història, puede ser. Si no m'heu engegat a la merda després d'això, us faré un monument. Bonicos. Ai, Dios mío. Hola, què tal? Vaig a recuperar que heu dit al xat. Madre mía. Vale, va. Que estic veient... Jo volia fer... Sí, quan tallen per anuncis deixant la pantalla partida a veure com va la tapa. No puc obrir Discord perquè no ho sé fer. Han gastat el que havien de gastar perquè venien a buscar una comanda. Són meravella, són els meus tiets avis, vull dir que tot bé. Hi ha hagut gasto! Més són socis i paguen quota, vull dir que han fet el que havien de fer, que és buidar-se el compte, tot en ordre. Gasto bonico. Han comprat un llibre de Viena que es diu Sartre vs Camus i han comprat el Galvany i el Cavaller Verd, que és un llibrasso molt bonic i molt xulo, que algun dia d'aquests en farem una turra, però ja al setembre, perquè he de tenir temita de tenir temps per llegir-me l'entremig, que no és una cosa que s'estigui implementant. A veure, un moment! Abans d'això, que jo volia explicar-vos coses, i ara ja ho acabem, això. Clubs de lectura, amics i amigues. Els que no... Fins ara només tenien la informació els socis i les sòcies, avui he decidit que us ho explico a vosaltres, perquè la majoria sou socis, o sigui que ja us explico el que em dóna la gana, perquè ho tingueu en compte. Cosinyes. 1. Primer club de lectura, que queden 4 places o 3 places. Club de lectura als Petits Plaers, amb la Blanca Pujals. Un dimecres al mes, de 6:30 a 7:30. 30 lereles al trimestre, els que no sou socis. Segon club de lectura, aquest és pels friquis. Alerta! Club de lectura d'Orsini Press, amb Lugo Camacho, amb l'editor d'Orsini. Un dimecres al mes, també, de 6:30 a 7:30. Pels no socis, 30 lereles igual. És un club de lectura de Bizarro, ¿vale? Què llegireu? Perquè per fer-vos una idea. Porno religioso improvisado, gastronomía pangaláctica para gourmets i la vida després de la muerte. Són 3 pedazos de llibres que flipareu. Llavors, com que crec que per aquest sou una miqueta més al públic, hi ha cosinyes. Tercer club de lectura. Club de lectura de llibres breus, menys de 150 pàgines. Aquest el farà l'Aia. Dimarts a la tarda, de 6:30 a 7:30. Llegireu Florescència, La vida privada de los árboles i Que et plori el tigris. El primer trimestre us estic dient només, Amayam. Home, com que vols prendre d'això? Vull dir, no crec que sigueu el públic del llegir petits plaers, carinyitos. Us estic dient raros, us estic dient... A veure, us mola més la ciència-ficció que un don d'un llapis, carinyos. Vull dir, no passa res, a mi també, però assumim, no?, la nostra condició. Club de lectura dels clàssics, que és el club de lectura on estan apuntats de moment la Helen, l'Anaïs, el Jordi Pi, Festa Major de Twitch, una mica, vale? A mi que em feia més llibre el dels petits plaers, que em flipen. Aquest és el teu, Jordi Pi. Club de lectura de clàssics, aquest el feu amb mi. Un dijous al mes, de 6:30 a 7:30. Pels no socis, 30 lereles, cada trimestre. Club de lectura on llegirem tots els clàssics que s'han de llegir per ser culturetes de veritat. O sigui, els de fardar de ser estupendos, vale? Primer trimestre, Frankenstein, Siddhartha, Els apunts del subsol i El retrat de Dorian Gray. Trallita buena, per començar, pim, pam, pum, vale? Altre club de lectura. Ojo alerta aquest. Ojo alerta amb aquest. Club de lectura de feminisme per senyors. Amb el pintat. Primer club de lectura que fa. Fantasia. Salvats de Dostoyevsky, sí. Bueno, de moment. Ja hi arribarem. Club de lectura de feminisme per senyors, per posar-se feministes en sèrio, que ja basta de que siguin les senyores les que us hagin d'instruir. A veure si us hi poseu vosaltres solets carinyitos. Què llegireu? Llegireu La voluntat de canviar, Bell Hooks, Patriarcat del salari, El consentiment i Com crear espacios más seguros. El Jordi s'ha apuntat aquest? Crec que també. Sí,
crec que sí. També un dijous de cada mes, pels no socis 30 lereles al trimestre. I, per últim, Club de Lectura Agota Christoph, que és el de les sòcies de tota la vida. El faig jo, és el meu, el de tota la vida. Són llibres una miqueta durillos, però els trien democràticament els participants, els de l'any anterior, amb la qual cosa, pues te lo comes. Us explico el que llegirem aquest any, perquè rock and roll que em faran suar. Setembre, Cavalls salvatges. Octubre, aquesta és la meva carta al món, poesia, Emily Dickinson. Vinga, rock and roll. El temps de les cireres, Montserrat Roig, i la infanticida, Víctor Català. La gent no s'agota si són durillos. Jo fa molt de temps que faig la broma de que l'agota Christoph, o sigui, que ells no s'agoten però m'agoto jo, saps, una mica? M'agoten Christoph una mica, però bueno, també, jo que sé, són més bonicos que les pessetes i me'ls estimo molt, per tant, pues me los como con papas. Dit això, rock and roll, a veure, un momento, perquè aquí hi ha gent del Vallès, gent dels vallesos, primícia mundial que us dono. Tots els llibres te'ls has de llegir abans, ànims, sí. Tots els llibres me'ls... O sigui, jo començo a llegir dissabte, que agafo vacances, i paro de llegir quan torno a la feina. I em deixo tot el que pugui, deixo els clubs de lectura preparats, i llavors m'hi poso. Obre la Carbonera 2 a la Garriga. Buah, m'encantaria. O sigui, m'agradaria moltíssim, però no és això. Si tot va bé i tot surt bé, és possible que estiguem fent una cosa a l'Ateneu de Sant Cugat a octubre, novembre i desembre. Al viento lo digo, por si al viento le interesa, ¿vale? Aviso, ¿vale? Encara no està fet públic, ¿vale? Perquè crec que pot ser molt guai. S'han cagat, molt bé. Una mica com no te va a quedar Jordi Pi, vull dir, de veritat. Això, gent de Sant Cugat, estigueu alerta, gent que no podeu baixar a Barcelona, estigueu alerta. Hi haurà dinosaurios? No ho sé, no sé si em deixaran menjar a l'Ateneu de Sant Cugat, però farem el que podrem, ¿vale? Ens fa molta il·lusió, a mi em fa tremendíssima il·lusió, i crec que... no sé, crec que pot ser molt guai. M'estic amb les ganes de cridar a la feina. Bé. Vull dir, quan us pugui explicar coses, us ho explicaré. Però és guai i em fa molta il·lusió. I a més, a mi m'agrada molt Sant Cugat i tinc molts amics i me'ls estimo molt. I és una mica de... No us puc fer spoiler perquè això estarà penjat al YouTube i els de l'Ateneu no m'ho han explicat. O sigui que si veniu a la Carbonera us ho explico. Queremos de saber. Bueno, Helen, t'ho explico dijous, no pateixis. I ja està, i em fa molta il·lusió. Però bueno, estigueu molt atents. Que no us sé... A veure, carinyitos meus, que no us sé tallar. Spoilercito, els que feu el Club de Lectura de Clàssics hi ha alguna lectura que es repeteix. Però ja està, és tot el que us puc dir. Però si tot va bé farem una coseta durant el primer trimestre i a veure què passa. I si surt bé, doncs igual el segon trimestre tornem a fer cosetes. Però les ganes hi són i pinta guai. I no seran dijous, és l'única cosa que us puc dir. I ja està. O sigui, penseu que si sou de Sant Cugat o de prop, guardeu-vos els dimecres a la tarda. No us dic més. No us dic res més. I ja està. I no tinc més ja. Dit això, això és un llibrasso, faig favor. Això és la Laia, que està molt guapa. Ja està, és tot el que us he de dir. El guapa que està la Laia, el bo que és aquest llibre, i ja està. I ara ja no em veieu a mi, i ja està. També tinc nens, però els enxufo amb l'àvia. Laia guapa, sí, tot el rato, ja està. Carlota guapa tu també, no, la Carlota avui fa una mala cara infernal, però no passa res. Confirma que la Laia té cara i ulls, efectivament, clar està.
És que és guapíssima, per favor. Laia Reina, todo el rato. Bueno, ricures, a tot això, jo me'n vaig, ja plego, me'n vaig, me bajo de la vida. Me'n vaig a preparar una cosa que faré demà a la ràdio. Demà estem fent un programa d'estiu a Ràdio 4, molt divertit, que es diu Factor 90, que és molt guai. Conya, Esteve, m'arribes a les tantes. Aquesta setmana ha començat un programa de ràdio a Ràdio 4 que es diu Factor 90 que el fan de 5 a 7 de la tarda i que hi vaig a no parlar de llibres. És l'única cosa que m'han dit, no pots parlar de llibres. Llavors no sé què faré i no sé, estarem allà fent coses. Aquesta tarda hi ha punquis decimonòniques i parlem de donetes que no són donetes perquè donetes no ens han patrocinat a la gent. O sigui, jo l'Esteve me l'estimo molt i l'he d'escriure, ens hem de trucar, ens hem de veure. Molt malament els de donetes, fatal. Dinosaurios sí, donetes no. Oh, amics. Estem treballant per You Go Joe March, meravella. Avui hi haurà traïdita buena. Demà tenim Trivial. Divendres hi ha una presentació aquí a la llibreria d'un llibre en anglès i en català, cosa molt estranya, fa bastanta il·lusió. Doncs mira que té casa a tocar de la platja. L'Esteve? Sí, no, ja aniré a ocupar la casa un dia d'aquests. Però això, la setmana vinent jo ja no hi soc, hi haurà la Laia, veniu-la a veure, i feu-li casito. No sé si farà literatura o no. És que és una mica merder si estem soles. Vull dir, avui jo estic sola perquè la Laia és a casa i és un cristo, nois. Vull dir, és un merder gros. I crec que ja està, crec que no us havia de dir res més. S'ha de fer raid, oi, ara? És allò tan maco que he de fer raid. A grans trets de literatura em sembla bastant bé. Bla, cultureta, llibre de Barcelona 2059, comunisme intensito, agenda de les properes setmanes, clients fent gasto i comiat. Correcte, sí. Ha set bastant això, ja me sabe grave, però de veritat, o sigui, lo d'avui, o sigui, fer la literatura sense... un moment que em silencio, perquè si no em veuré a mi mateixa, és una de les coses més majares del món. Qui hi ha fent alguna en català? Pulga Tejana? Hauria de fer-la al mostrador, el que passa és que si la faig al mostrador es bloqueja en l'ordinador. Pulga Tejana, doncs Pulga Tejana. Doncs ens anem a veure Pulga Tejana. A veure si... No, sí. O sigui, ni escriure bé. Ni escriure bé! Meteo Enric, igual no cal. Us deixo amb Meteo Enric fins al setembre. Bueno, ricures, passeu-vos-ho molt bé, ens veiem aviat, llegiu molt i ja està. I passeu-vos-ho molt bé, de veritat. Us trobaré a faltar una mica. I ja està. Ala! Us aneu de raid, xavalets! Tururururu! Adiós! Casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Què tal? Hola! Ei, quanta gent que està... Molt bé. A sortirà un altre? No, només un shout-out. Moltes gràcies per tota aquesta gent que m'està seguint. Estem jugant al Stray, és un joc que va sortir ahir. És d'aquest gatet tan bufó que portem.
Mireu, que guapo, que maco el gatet. I estem fent una missió, volem tornar a sortir, vam caure per accident en aquesta ciutat que està habitada per robots. Un joc d'un gat, sí senyor. I estem per la ciutat i intentem tornar a l'exterior. Vam arribar a aquesta ciutat així que està... Es veu que a la humanitat no hi ha ningú, a la humanitat només són aquestes bèsties. Portem un robot, que és aquest dron.